Hola, avui us vinc a mostrar la solució Speech Life Professional i crearem un document de consultoria. Primer hem d'anar a la secció Templates i aquí escollir quin document volem generar. Aquí tenim la plantilla i ara gravant l'àudio completarem aquest document. Actualment la nostra empresa gestiona reunions, projectes, entrevistes i activitats operatives mitjançant processos majoritàriament manuals. La informació es distribueix entre correus, documents i fulls de càlcul, la qual cosa genera pèrdua de temps, dificultats de seguiment i un accés limitat al coneixement generat. El principal problema de negoci és que els professionals dediquen massa hores a redactar documents i consolidar informació. Això redueix la productivitat, retarda la presa de decisions i augmenta el risc d'errors o de pèrdua d'informació rellevant. Com a conseqüència, assumim costos associats al treball administratiu, a les ineficiències operatives i a oportunitats de negoci que deixem d'atendre per dedicar recursos a tasques d'escàs valor afegit. Per resoldre aquesta situació, hem avaluat 3 alternatives: mantenir el model actual i incorporar més personal administratiu o implantar una solució d'intel·ligència artificial. Després de l'anàlisi realitzada, considerem que l'opció més adequada és una plataforma d'IA capaç de transformar reunions, entrevistes i àudios en documents professionals de forma automàtica. La solució permetrà generar actes, informes, plans d'acció i recomanacions i business case en pocs minuts, reduint significativament l'esforç manual i millorant la qualitat documental. La inversió necessària inclou llicències, configuració de la plataforma, formació d'usuaris i integració amb els processos interns, a més de la dedicació puntual de recursos durant la implantació. Esperem recuperar la inversió en els primers mesos gràcies a l'estalvi de temps, l'augment de la productivitat i la reducció d'errors administratius. Els principals beneficis seran la reducció de costos operatius, l'agilització de processos, una major qualitat documental i un millor seguiment dels projectes. Els principals riscos estan relacionats amb l'adopció per part dels usuaris de la qualitat dels àudios i la seguretat de la informació processada. La implantació es realitzarà en 4 fases: anàlisi de necessitats, disseny de plantilles i processos, pilot inicial i desplegament progressiu. L'objectiu final és augmentar l'eficiència operativa, reduir costos i millorar la presa de decisions mitjançant l'automatització documental basada en intel·ligència artificial. Una vegada guardat l'àudio, li donarem a Generate i completarà el document amb la informació de l'àudio. Una vegada fet el document, el pots exportar com document Word, PDF o TXT i es pot treballar amb ell de totes les maneres.